1, 2, 1, 3 i... Per nosaltres l'objectiu quan uns nens comencen el P3 és fer vincle. Tota la resta ho anem treballant. Fins que no estem vinculats en un lloc no estem tranquils, no podem estar natural. El bon dia és el moment del dia d'arribada del dematí i és un moment de situar-nos, de fer una mica el que seria el report del dia, tot allò que farem. L'objectiu del Sumem és el treball cooperatiu. Per poder treballar en una estructura cooperativa previ, has de fer un treball de cohesions de grup, amb diferents mètodes, l'aprenentatge a servei, la investigació i recerca, el treball per projectes. El que anem fent és diferents activitats que el que fan és unir totes les àrees interdisciplinars, és a dir, que unim les matemàtiques, les ciències, les llengües. Tenim racons de matemàtiques, racons de llenguatge verbal i d'habilitats motrius. Tot això que és previ també a l'escriptura, i per tant ens ajuda molt tenir aquests racons que el que fan és fer una mica com si diguéssim d'entrenament. Tenim racons de matemàtiques on tenim molt material graduat, de més a menys dificultat, i on dintre de les matemàtiques tenim els diferents espais, la geometria, el càlcul, les seriacions. Sobretot el tema de les matemàtiques el que ens ha de fer és pensar, arribar a conclusions. La robòtica el que ajuda molt és
doncs això, no? A situar-te amb l'espai, no? El robot el que fa bàsicament és que tu hagis d'estructurar bé el teu pensament per donar-li l'ordre. I això t'ajuda el mateix que els racons, a fer un treball d'assaig-error. L'aprenentatge de la lectura i l'escriptura és un procés maduratiu també, i una manera molt important per arribar a l'etapa d'infantil és fer-ho de manera global, és no posar-hi angoixa, és no posar-hi pressió, és no... Tots acaben llegint, tots acaben escrivint. És un procés molt experimental. L'anglès nosaltres l'introduïm ja a P3, l'objectiu una mica és que comencin a ser conscients ja des del P3 que som trilingües, que tenim el català, el castellà i l'anglès, i l'introduïm a partir d'àrees que per ells també són molt motivadores, com són les arts and crafts, l'story time, a partir dels contes. Cada dia al migdia tenen un espai que li diem el lunch time, i aquest espai és molt important perquè serveix molt per treballar els hàbits del menjador en anglès. Això ajuda molt a que els nens, amb aquestes petites com càpsules que els anem donant diàries, van incorporant l'idioma d'una manera molt natural. Als nens d'infantil el que els passa moltes vegades és que les emocions, òbviament, encara no les controlen, no tenen un control encara, i per tant, en aquest sentit, són molt impulsius, i per tant, el que fem és oferir ioga ja des de P3, sobretot en moments que tornem del pati, perquè puguem ser conscients i dir, bé, espera't, que parem un moment i continuem el dia amb qualitat. La música és bàsica i és bàsica a totes les edats, però infantil encara més, perquè la música moltes vegades ens ajuda a iniciar moltes rutines, moltes dinàmiques, treballes tot el tema del so, de la sensibilitat, de què ens aporta un tipus de cançó o un altre, quins sentiments et genera. La creativitat, de deixar-los fer, de crear, que trobin el gust per tot el que seria l'art. Treballem a cada nivell, treballem un pintor. És important que coneguin el que seria tota aquesta part tan important de la cultura. La psicomotricitat, l'objectiu és treballar tot el que seria el cos, la coordinació, seguiment de ritmes, moviment. És un espai molt agradable, té un espai més motriu, un espai més de sorral tranquil, i llavors tens diferents joguines que pots tenir per aquí per organitzar un joc amb construccions o un joc una mica simbòlic. Els nens d'infantil dinen a les aules, cadascú a la seva aula. D'aquí també la importància de dinar amb els teus companys, i és un dinar molt tranquil perquè és amb els teus companys d'aula. Parem taula entre tots, tota aquesta dinàmica de dinar com en família és per nosaltres la més important. La migdia dels de P3 els posem a dormir després de dinar, perquè per nosaltres és bàsic que estiguin descansats. Són nens que van venir aquí a P3, que molts d'ells encara tenien 2 anys, i per tant són nens que necessiten fer un break al mig de la jornada. Quan acaben tota l'etapa d'infantil, són nens que han florit. És ben bé això, han fet, pum, i han florit. I són nens que se'n van contents de marxar a una altra etapa perquè se n'adonen que s'han fet grans, que són capaços, que tenen ganes de més. El fet d'escollir una escola o una altra, el que se diu molt és a la teva manera de tu voler creure què necessitarà el teu fill o el que tu creus que ell vols donar-li. I a partir d'aquí és quan tu vas escoltar diferents projectes. I és aquí quan t'expliquen tot això que he explicat jo ara, que dius, m'agrada per això o m'agrada per allò. Per tant, és una escola per mi, per nosaltres, és una escola oberta, és una escola molt acollidora, és una escola molt propera.
Primer dia de feina del Patge Xiu-Xiu després de la rebuda multitudinària de diumenge. Aquest dilluns ha fet la primera parada del seu tour per Terrassa a l'Escola Pia, on esperaven desenes de nens i nenes amb les cartes a punt, algunes més decorades que d'altres. De peticions i desitjos n'hi ha hagut per a tots els gustos. 5 rellotges, algun joc de taula i algun llibre també. Jo m'he demanat 1 o 2 llibres i les coses que els semblin. 3 llibres, 2 cotxes en miniatura per jugar. Llibres, unes sabates, colors pastels, llavors bolis i una nina Reor. Videojocs, joguines de 30 centímetres, Super Things. A mi m'agradaria tenir una consola i cartes Pokémon. Bueno, també em portaran carbó. Jacim Hassabel, el veritable nom del Patge Xiu-Xiu, ha pogut aquest any interactuar més amb els infants que l'any passat, tot i la pandèmia. El virus de la pandèmia fa 2 anys ja que el coneixem més que l'any passat i això vol dir que ens podem apropar més amb les mascaretes. Avui és el primer dia, abans d'encapçalar tota la marató que ens espera aquests dies a recollir les cartes. Molta feina, hem d'anar a molts llocs i jo encantat de rebre tots els nens que vulguin portar-me la carta i així xerrar una estona amb ells de tots els neguits, preocupacions i per què no, malifetes que alguns fan, no? A la tarda, l'emissari del rei Gaspart ha visitat el barri de les Fonts. De 5 a 6 de la tarda no hi ha hagut música i s'ha mantingut el silenci com a mesura inclusiva per integrar persones amb trastorns de l'espectre autista o amb dificultats per gestionar els ambients sorollosos i les aglomeracions. La iniciativa també ha comptat amb una intèrpret en llengua de signes. Volem per una ciutat que sigui per a totes i tots, sobretot pels nostres nens i nenes, i ara és un moment d'això, que no hi ha soroll per les persones que tinguin nens o nenes o adults que tinguin TEA o sensibilitat auditiva. Hem d'anar adaptant totes les situacions, però el tema de la intèrprete el que volem és que arribi a més puestos possibles i que arribi la comunicació a tothom. El Patge Xiu-Xiu serà a la ciutat fins al 5 de gener, quan entregarà als Reis de l'Orient les cartes dels infants just abans de la cavalcada, sempre i quan les mesures i restriccions anti-Covid no canviïn. Que vull que s'acabi ja el Covid, que no portem més mascareta i que s'acabi ja.